És cert que per a la Comissió del Mocador és un orgull anar a diferents pobles del País Valencià i que coneguen al mocador de Sagunt, gràcies al seu llibret. Estem treballant i hem treballat i duem treballant molts anys per la marca Mocador i és cert que el llibret per a nosaltres és també la nostra marca, està dins d'eixa marca i que és una falla que sempre hem lluitat per tindre unes falles i una cultura en valencià, no? I el mitjà que tenim per a transmetre al món aquesta cultura en valencià és el llibret, i gràcies també a aquests col·laboradors literaris que col·laboren per a també transmetre aquesta cultura fallera i en valencià.